Potser la guia d'acollida s'entenia com una guia d'acollida que ens ha de donar el sistema, però res més lluny de la meva idea. Una guia d'acollida és la guia d'acollida que ens hem de crear nosaltres per nosaltres, és a dir, nosaltres pel moviment social. És en aquest sentit que la vaig a proposar i us l'explicaré una mica. No és res nou, perquè de fet hi ha organitzacions com Serves, és potser la més coneguda a nivell internacional, que té gent a tot el món, que s'ofereix voluntàriament a ser anfitrions dels seus visitants, en principi visitants d'un cert perfil, que és gent sensibilitzada per les qüestions socials, solidària entre ella, etc. No conec gaire bé aquest moviment de Serves i no m'hi he acollit mai amb ell, però per qui el coneixi pot servir com a element de referència. També el grup Arcoiris, que ve fent trobades una vegada a l'any pel solstici d'estiu, d'això que jo conegui almenys des de fa uns 25 anys, sense fallar, gent de tot arreu del món també tenia o té una guia de persones acollidores. Per què ens pot servir una guia d'acollida a nosaltres, que som part del mapa associatiu i dels moviments socials i reivindicatius? Doncs, entre altres coses, per poder viatjar amb més baratura, no tenir que acollir el comerç tradicional, no pagar els seus preus, però a més per una altra vessant molt important, i és fer sinergies i explicacions de les nostres diferents experiències. Això d'alguna manera ja funciona, qui té contactes doncs ja s'acull a la gent que està connectada a la ciutat on vagi i ja li dona aixopluc, però encara no està prou, per dir-ho així, prou sistematitzat. No existeix aquesta guia. Existeixen altres guies logístiques i altres guies informatives quant al mateix nombre i dades de les associacions existents i que es belluguen dintre de totes les mogudes, valgui la redundància, del país, però no existeix aquesta guia més personal d'acollida. Contraindicacions que pot tenir, com tota guia. Una guia el que es publiquen són dades i dades molt concretes, tals com telèfon, adreça, nom, cognoms i, en definitiva, és donar informació. Ho lligo amb l'anterior presentació de l'anterior proposta. Vivim uns moments en què cadascú de nosaltres, voluntari, militant, simpatitzant o empàtic amb el moviment social, ha de fer una reflexió molt sèria i és fins a quin punt es pot i es vol sobretot implicar amb una causa per transformar en aquest món. A hores d'ara, en què som, qui més qui menys, som internautes, tots estem ja fitxats, és a dir, una guia d'acollida específicament amb unes dades concretes no afegiria més informació de la que pot tenir l'Estat sobre nosaltres. Aquesta guia l'entenc com, no us puc oferir una pàgina web on inscriure-us, però en el futur sortirà, l'entenc com una cosa transparent. Tota la transparència que demanem a la societat també considero que la podem oferir de nosaltres. No crec necessàriament que això signifiqués afegir perill als perills que ja correm, perquè, repeteixo, estem actuant dintre de la correcció i a més dintre de la legalitat. Però hi ha un factor molt important, i és que això ens posa les responsabilitats a nosaltres mateixos. I la logística, que és del que estic parlant, logística autoorganitzativa, doncs ens ho posa en els nostres recursos. No és demanar recursos institucionals o recursos al sistema o finançament, sinó fer alguna cosa que no costa absolutament res, llevat de l'administració d'una pàgina web. Els recursos no serien necessàriament només donar aixopluc. Es podríem apuntar de diferents maneres. Un és ser guia. Si veu una persona d'un altre país, d'un altre moviment, perquè es ve a reunir aquí, sigui perquè vol lluitar en contra de la reunió del Banc Mundial o sigui pel que sigui, doncs poder-li donar informació d'aquí, és a dir, en diferents maneres o diferents ritmes de col·laboració. Si algú vol treballar en aquesta perspectiva i aportar noves idees, doncs després ho podem parlar, tot i que no considero que això s'hagi de constituir posteriorment un grup de discussió específica, és un tema, diguem, més per sensibilitzar-vos i veure que podem fer més del que fem a nivell logístic, a nivell d'ajuda mútua.